La que fa Emili Rosales a La ciutat invisible quan diu: a la llarga he sabut que només existeix el que es perd, siguin ciutats o amors o pares. Els records com a riquesa i la sola certesa de que existeix allò que perdem. Ha nombrat a Rosales, a Blader, una altra de les postals noves de la institució és la d'Andreu Carranza. Sempre s'ha dit que el riu té moltes picardies i que els homes mai no són el que semblen. De veres. I també Sebastià Juan Arbó. Ara no vull cambres d'estudis ni recintes tancats. Vull veure el mar, deixeu-me veure els horitzons. En Arbó, en Blader, en Rosales, en Carranza, en Vergés, en Moncada, vaig fer esta cançó que es diu La lliçó de l'Ebre i que agafa el nom precisament d'una de les obres més importants d'Artur Blader, i de la memòria i de les arrels. Arrels, manera estranya d'unir-nos a un lloc, a uns sentiments, a unes persones. Si lluny me'n vaig i de més lluny te miro, terra, país, muntanya, quan t'estimo. No us contaré la coneguda història, ni us descriuré el paisatge on he viscut. Aquell riu ample amb tarongers florits i a prop la mar que tan estimo. Ara no vull cambres d'estudis ni recintes tancats. Vull veure el mar, deixeu-me veure, deixeu-me veure els horitzons.
Nosaltres ens acostem al final, però jo la frase l'aplico també a la Montse, que mentre canta el temps sembla que flueixi lent. Però si anem acabant, també la vida quan s'acaba té un destí que és la mort. A la literatura catalana tenim grans irònics, jo aquí n'he agrupat tres. Pere Calders, vaig néixer abans d'ahir, ja som demà passat. Fem que us ha passat. Les coses s'acceleren. I Joan Oliver, Pere Quart, que deia, no em recordava que també he de morir. I em deia, a partir de demà m'hi posarem tots els èxits a recordar que he de morir, és a dir, a viure més intensament, precisament perquè recordem que hem de morir. I Jesús Moncada, amb la seva ironia que el caracteritzava, diu, a tot estirar ens espera l'improbable paradís del registre fòssil. Sí. A partir d'aquí, vostès mateixos, ja veuran el que fan. I Desideri Lombarte, que també n'hem fet una de les postals, justament, encara que la vida se'ns acabi, ell té aquest vers tan bonic que diu, quan no quedarà res, només les ermes, terra, seca el mar, quedarà la paraula. Quedarà. I això és el que passa, que la paraula queda. Fins i tot quan desapareixen paisatges i tan sols no som ni registre fòssil, que deia Jesús Moncada, la paraula encara ens queda. I la cançó que ara cantarà la Montse és de Desideri Lombarte i parla també del que s'ha tingut en vida i del que un espera tenir després de mort. És una cançó del primer disc del grup Turnez i Cessé, que és precisament si diu Quedarà la paraula, com està postal. I la cançó parla de com ell, Desideri, pagès, va saber que moriria. Tots ho sabem, però ell sabia que li quedava menys temps que la resta. I va decidir fer-ne un cant a la vida d'aquella mort que se li apropava en esta que es diu Vull un trosset de terra. Manen les ordenances i els més vells costums del nostre territori que tenim. Cada un tros de terra per a viure. Cada un tros de terra quan morim. Després de mort guardeu-me-la davant d'una olivera o bé davant del ribasset de l'or. Amb tres passes de llarg i tres pams d'ample, tres bares de fondària i ja en tinc prou. Que sigui terra fina sense pedres ben repartida damunt del meu cos. I si us convé de plantar-hi alguna sireu prunera i del meu cos colgat i consumit veureu com faran flors per primavera i quins presecs més grocs maduraran i que roges se faran les cireres. I les prunes, quines prunes hi haurà, que quan maduraran
se faran negres. No tingueu a...